Asclepium Oracle ha nascut de la mà de la Universitat Autònoma de Barcelona per ser un atent vigilant de les anomenades fake news o notícies falses. L'aplicació ha sigut desenvolupada per un equip multidisciplinari d'investigadors de l'Autònoma. Aquesta creació tecnològica busca perseguir aquells qui projectin notícies falses sobre alimentació a internet i ha guanyat el primer premi de l'Autoritat Europea de Seguretat Alimentària. Asclepium Oracle aprofita dades científiques per detectar notícies falses a la premsa amb una nova metodologia basada en tècniques d'anàlisi de coincidències en textos i d'emparellament de patrons. A partir d'ara es podrà garantir la fiabilitat de cada notícia. La presentació del nou sistema es va realitzar de forma telemàtica i ja està llesta per caçar notícies que malmeten les nostres opinions i coneixements sobre alimentació, un tema cabdal per la nostra salut.